Os presento a Leo y al ratón. El Leo feia la migdiada a l'ombra d'una casilla. El ratolí també volia fer una vaquena i va triar la cua de Leo per coixí. Ratolí esquifit, com t'atreveixes a agafar-me la cua? Va dir el Leo. Et venjaré d'una mossegada. No, senyor, perdoneu-me. Pots sentir? Us salvaré la vida. Sí. Tu em salvaràs la vida, microbi? Aquesta sí que és bona. No veus que sóc més fort que tu? Reia el Lleó. El Lleó va deixar el ratolí. Un dia, el Lleó va caure en una paranya dels caçadors. Va quedar-se atrapat en una xarxa. Però més que si es forci, no en podia sortir. Qui m'ajudarà? Qui em salvarà la vida? El ratolí va sentir que el Lleó rugia i va anar corrents. Jo us trauré de la xarxa, senyor. Us salvaré la vida. I va començar a arrossegar les cordes fins que va fer un forat i el lleó va poder-se escapar. El lleó i el ratolí es van fer molts amics i sempre més van passejar junts. A l'hora de la migdiada, la cua del lleó era el coixí del ratolinet.